i que tenia moltes ganes de conèixer-te. Que quan arribi tu pare s'enfadi perquè no hi ha vist. Gerard? Helena, per favor, no marxi. Helena! Fill de puta, vés-te'n a la merda. Ara faré jo de la teva filla. Has marcat la vida, no puc ser! Hola, molt de gust. Que bèstia, tenir-nos aquí. Joder puta! Soc la que faig de tu, això, Amb la canalla, tot molt bé, molt maco, amb les vaques, sí, sí, amb les que eres problemes, no sé què. Era així, era així. Avui comences a treballar. Saluda el puto amo, xaval. Has de tindre por. I em tractes com un imbècil! Passa't un dia per casa i t'ho explico. Ah, et digo dels seus collons de verí! El meu pare ha mort. És meu endavant! Entrem a casa! Entra a casa! És que amb un clic cau tot, s'ensorra tot.